Necessitem un after, tio. After shave, no? Han muntat la veïna, necessitem l'after. Sun. Me'n vaig a dormir, penya. En Ferrer no sé què l'obrirà, jo no, perquè no sentiré el timbre. Hòstia puta, li ha quedat un japo al Mercedes. A la que timbre del Ferrer no sentiré, jo o sigui que... A la que tanqui els ulls no em sentiré. Té pèls, fes-li. Fes-li que té Llums i a pèls. córrer. Estàs fent un vídeo o no, Banús? És un vídeo, això? Estàs fent vídeo o no? En Ferrer s'ha pillat una tia de Granada o no sé què i no ve, tu, saps? Jo me'n vaig a dormir, jo no l'obriré perquè estaré dormint. No m'entero de res quan dormo. Equilibris amb la mona barana que està aquí. A veure en Narcís què diu. No queden més flors, tio? Sí, això grava de dalt que milloro, saps? Creu que et va parir. No baixis el pit. Tu et surt més honorós que un altre. La meva salut. És l'operat, és la clavícula trencada. Jo també. Això és la clavícula trencada, sense operat queda així. Luxada. Cal gravar com baixa baix. Cal preparar alguna cosa. Bueno, si et aixeca el pèl, aixeco, eh? Tu que tu cap avall. Vés a dormir. Vés al llit a dormir, Tor. Em fa estar petit, se'n va pis avall. No, si me'n vaig pis avall se'n va al pis. El más listo de la clase, Steven. Què, Xavi, t'estàs quedant a gust, no? Estàs gravant o no? Algo així, A mi no em graves la cara, eh? Grava-li la vermellor. A mi, jo... Me'n vaig a dormir, doncs que em fot una mica de mal anar a dormir amb en Noé. Això serà el primer cop i... Em fa una mica de cosa. I jo em conec! Arrancar-lo! Jo és que si no tocar-lo, Jo t'asseguro... li foto fava. Jo t'asseguro que si em toques una mica... Un forat és un forat! Anya! És com un brat de pinta mig d'oliveres. Demà no me'n recordaré de res, total. Total benzinera, no? Total Cepsa Petronor. Sobretot, total, has de guardar el Petronor. Total, muntal, has de guardar el Petronor. Albert, total, has de guardar el Petronor. Albert, total Calderó. Si és Cepsa... Si és la Cepsa, no? Ai, no, que és la Cepsa. Encara més tard. Per la Cepsa, que anem a passejar una estona. Cepsa aquell que diu. M'ha caigut el donut, toma, que està llenant. M'ha caigut el donut. Segur que mai un croissant t'havia fet tant de mal.